Bé, el nostre reportatge anirà sobre la llei del cinema en català, que com bé sabreu en l'últim any i mig ha estat en boga de tothom, sobretot a través del projecte de llei que va voler treure el govern tripartit amb els vots favorables de Convergència i Unió. Per tant, tenint en compte aquest mapa i aquest batibull d'interessos que existeix, nosaltres pretenem fer un reportatge que sigui una visió bastant global de tot el que hi ha. Per tant, partint d'aquí, nosaltres creiem que podem obtenir uns bons resultats i podem obtenir sobretot una bona qualitat del reportatge. És a dir, el que volem no és posicionar-nos. Per altra banda, també volem fer una mica de context històric a través del nostre reportatge, és a dir, intentar veure quin és el procés de normalització del català en els mitjans de comunicació, és a dir, des del 1983, que és quan s'aplica la llei de normalització lingüística, fins a l'actualitat, que han passat molts canvis i hi ha hagut realment una acceptació política i pública del català en tots els àmbits. I aquesta normalització s'ha vist, es veu latent també actualment amb la llei del cinema, que pretén ser l'últim estadi d'aquesta normalització definitiva del català aquí a Catalunya.